Última prova del campionat de trial 4x4. El cap de setmana passat a Muntanyola es va posar punt final a la temporada d'aquesta disciplina, en què es van coronar els campions de les diferents categories. Amb els vehicles de més de 2 litres, el guanyador de la prova va ser Xavier Bargalló, amb el seu Defender. Bargalló va aconseguir imposar-se a Joan Manel Tomàs, que ja es va proclamar campió de la categoria fa unes setmanes. En els millorats de més de 2 litres, una altra exhibició de Florenci Rius, que després de dues proves lluny del seu alt nivell de rendiment, es retrobava a Muntanyola amb el primer lloc del podi. Una victòria que li permetia, un cop més, aconseguir el títol de la seva categoria. El segon calaix del podi a Muntanyola va ser per Josep Autet. Després de la victòria de Call d'Atenes, aquest rookie ha tancat la seva primera temporada en aquesta categoria amb dos bons resultats. La tercera posició se la va emportar Xavier Cavallol amb un Mercedes G. En la categoria reina, la dels maxisèries, victòria de Claudi Vivet a Muntanyola. Una victòria que concedia el títol d'aquesta espectacular disciplina al pilot de Ceba, que ha tancat una temporada rodona oferint un magnífic espectacle en cadascuna de les seves actuacions. Jaume Pi va ser el segon classificat a Muntanyola i Albert Puig va acabar en la tercera posició. Tot i no pujar al podi d'aquesta prova, Alfons Andreu ha acabat aquest 2010 com a subcampió dels maxisèries.